La vostra llar de Terrassa es troba en el centre de la ciutat, envoltada de carrers de vianants i a simplement 5 minuts dels ferrocarrils, a prop de la parada d'autobús i dels trens de rodalies. Terrassa és un lloc ideal per tenir tota l'oferta d'una ciutat gran i tota la proximitat d'un poble, els seus carrers, els seus comerços o el parc de Vallparadís. A l'ésser una residència nova, comptem amb l'avantatge de tenir equipament modern, com cuina dedicada a màquina de texturitzats i espais amplis per facilitar l'accessibilitat a tota la residència. Hem decidit no escatimar en detalls per aconseguir que els nostres residents se sentin com a casa. Des dels colors fins als materials, passant per la decoració i els quadres, estan pensats per afavorir el seu estat anímic. La calidesa de les habitacions, la intimitat i l'espai són essencials per crear un bon ambient. Per això, comptem amb habitacions suite amb terrassa i bany, habitacions individuals i fins i tot amb habitacions compartides que disposen d'elements que ajuden a separar les necessitats de cada usuari, al igual que disposar d'elements de control i accessibilitat per als menys capacitats és imprescindible per a nosaltres. El mateix passa amb la salut i el benestar, que són els pilars més importants de la nostra filosofia. Disposar de metge, infermera, fisioterapeuta, auxiliars i recepció 24 hores al dia i fins i tot servei de perruqueria fan d'aquesta residència una llar que cobreix al complet les necessitats bàsiques i extraordinàries dels nostres usuaris. Es tracta d'oferir-los espais on puguin gaudir del seu temps sense preocupacions, des de terrasses per relaxar-se a l'aire lliure fins a sala de lectura. L'important és que estiguin entretinguts i tinguin activitats on distreure's, com la musicoteràpia, les visites canines i fins i tot l'estimulació sensorial. Perquè de la resta ja ens encarreguem nosaltres, un equip complet a la cura i servei de qualsevol necessitat o imprevist que pugui sorgir. No dubteu en trucar-nos o escriure'ns, aquí estarem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la vostra llar.